Són algunes de les 2.500 al·legacions que la plataforma contra l'ampliació de l'aeroport de Palma ha registrat aquest matí contra aquest projecte a la delegació del Govern Central a Palma. Avui finalitza el termini d'exposició pública. Unes al·legacions que demanen la retirada dels 4 projectes perquè afirmen que s'han ocultat a la ciutadania les verdaderes intencions d'AENA, una ampliació de la capacitat operativa de l'aeroport per gestionar més avions i més passatgers. Malgrat el gestor aeroportuari ha dit que farà una reformulació del projecte, la plataforma desconfia. El Ministeri de Foment i el Govern d'Espanya és que pot dir que no s'ampliï. I nosaltres el que dèiem és que quan ho vegem mos ho creurem. Mentrestant, mos agradaria creure'ns a AENA, però fins ara el que ens ha demostrat és que intenta vendre a la societat de que no s'amplia quan en realitat és una ampliació. Tampoc entenen per què encara no s'ha presentat el nou projecte o s'ha ampliat el termini d'exposició pública. Ens preocupa que vulguin fer un moviment de cara a el que és intentar l'aprovació del govern de l'Estat i evitar qualsevol tipus de, no només d'opinió, sinó d'estudi que se pugui fer des d'aquí. On clarament s'ha dit que no s'hauria d'endavant perquè és una ampliació. Aquesta setmana es podria produir la reunió d'AENA amb el govern per explicar el projecte modificat que en principi renuncia a fer més aparcaments i la nova plataforma de remots per estacionar les aeronaus. El mateix escenari d'avui, delegació del govern, va reunir ahir 400 persones convocades per la plataforma a la manifestació en contra de l'ampliació de l'aeroport de Palma.